Jo he trobat molt en falta un servei per donar respostes a les meves preguntes i per poder també accedir al fet de ser dona, de fora, no tenir els suficients ingressos i ha sigut impossible poder accedir a un pis. I és la cosa que agobia molt, sumint totes les circumstàncies que estàs passant. Al millor hi ha molts de dones, una d'elles soc jo, que estava a l'espera del judici, que encara no hi havia ni fetge, i el fet de buscar-te un pis, que estàs encara a l'espera d'un judici, que provoca una situació d'ansietat i depressió que tu no veus la sortida, la possibilitat de dir ja veig una mica de llum per aquesta porta, saps? I el projecte en si de Fundació Sergi d'Habitatge Social, que ofereix pisos a dones com jo, víctimes de violència de gènere, o millor dit, supervivents, ens facilita molt l'accés. El preu està bastant accessible i que ens facilita per poder tenir un pis digne, per poder adquirir una mica més un grau d'autonomia, poder ser independent. El fet d'arribar al pis i estar tu i la teva família, jo crec que estaré explicant moltes hores el sentiment aquest de tranquil·litat, de seguretat, de poder estar en un pis que tu pots pagar al final del mes sense preocupar-te i sense que et faciliten molt l'accés, et faciliten molt els tràmits, l'acompanyament, l'assessorament. I jo, per la meva situació, la veritat, he estat acompanyada, m'han donat resposta en tots els moments que ho he necessitat i estic, la veritat, molt agraïda, molt contenta. Un cop has estat com a víctima amb l'agressor, visquent la situació i tot això, ja ets víctima, però quan surts d'aquesta situació jo prefereixo aquest nom supervivents perquè ja has fet el pas més endavant. No cal posar-li sempre l'etiqueta per portar-lo tota la vida, soc víctima de violència de gènere. I ja el fet de tirar un pas més endavant, ets un supervivent, perquè ja has enfrontat a una situació, la veritat, molt poques dones que tenen la voluntat aquesta i el poder de tirar endavant. Jo, la veritat, estic molt agraïda al servei, a la Fundació Sergi, al servei que m'ofereix i estic molt contenta de poder arribar, perquè és un somni de tenir un pis després de tot el que has patit i que arriba el moment i dius al mes és un puntazo de tenir el teu pis, tancar la porta i estar amb la teva família en una tranquil·litat i un espai que ofereix una dignitat, deixa créixer com a persona. És un somni, per mi és un somni, estar en un pis i sentir la seguretat que em sento ara mateix és un somni.